Des del Vinceum us presentem una obra modernista de l'artista Ernst Willer. Es tracta d'una reinterpretació amb ulls masculins d'un mite típicament femení. Les bacants eren les seguidores del déu Dionís. Anaven a la muntanya i al bosc en processó i allà elles soles, sense homes, ballaven, es treien la roba, tocaven música, bevien molt de vi i arribaven a un èxtasi místic on es comunicaven amb el déu. En aquestes cerimònies arribaven a caçar i menjar-se animals crus. Les bacants representen una visió de la dona més salvatge, sexual, alliberada de l'home, en contraposició amb aquesta peça on clarament es veuen unes dones molt més romantitzades i idealitzades. Si voleu saber-ne més sobre el mite de les bacants, us recomano que llegiu la tragèdia d'Eurípides, Les bacants, i sobretot veniu a veure el museu per conèixer més sobre aquesta figura.